Si els parcs cooperatius fossin reals, Calidoscope seria la llevadora experta que no falla. Acompanya naixements de projectes col·lectius des del primer batec fins a fer-los caminar forts. Calidoscope és una consultora social especialitzada en acompanyar cooperatives des de la idea embrionària fins a la seva consolidació. Es desplacen on faci falta per ajudar a donar llum a projectes que neixen amb cura, des d'una perspectiva ecofeminista i amb vocació de transformació social. Amb metodologies contrastades i una mirada integral, Calidoscope acompanya tot el procés: ecografies, models de sostenibilitat i plans de viabilitat. I no només això, també fan créixer i madurar les cooperatives amb assessorament en gestió i organització. La seva vinculació amb l'Ateneu Cooperatiu del Baix Llobregat és estreta i activa. Formen part de la xarxa que impulsa l'economia social i solidària al territori. Si vols parir un projecte cooperatiu amb cura i compromís, Calidoscope és la llevadora que t'esperava. Fotem-li canya al baix, de cop a cop, i tiro perquè l'és a prop.